Dic, mai té carreres, soc humorista de professió, casada per equivocació i mare de 2 fills per falta de precaució, per exemple. Se m'ha fet gòtica. Jo al principi pensava que anava al catamonja, perquè anava tota vestida de negre, blanca de cara i amb unes creus penjants, tota plena de pis. Tu la trobes a les 6 del dematí al passadís de casa i t'acollona, Va tota plena de piercings que cada vegada que passa per la nevera li dic vigila que t'estàs emportant tots els imants! Que l'altre dia va sortir al carrer amb la Torre Eiffel i la Moreneta. Li fingeixo uns orgasmes guapíssims. Els tinc de tot tipus. Un arsenal. Mira, els tinc tipus asa, saps? Començo. I a vegades si m'inspiro, li foto un toque boví. La Graciela. El de esta noche es cap de bombers de la Generalitat. Nena, en el calendario, agosto. Esto de no aguantar. Y de saber elegir. Y yo elijo muy bien. Soy, ¿cómo les diría? Soy una mujer wifi, ¿viste? Chequeo todos los dispositivos que tengo a mi alrededor, pero solo conecto con el que tiene más potencia. Tenia el meu marit que tot el dia m'estava enviant missatges. Tot el dia, per vos. Si estàs contenta, envia un somriure. Si estàs trista, envia una llàgrima. Si estàs dormint, envia'm un somni. Jo sempre li contestava el mateix. Estic al lavabo. Què vols que t'enviï? M'apressava el dia al lavabo, si no pixar un vomitat. A la cuina. A buscar sidral. I Déu-n'hi-do si el va trobar. Un bon sidral. Ara, això sí, la vaig haver de portar jo al psicòleg. 4 mesos de psicòleg que vaig haver de pagar jo. Ara, no ha entrat mai més a la cuina. El primer que vaig fer va ser un preservatiu al ganxet. En punt de canaleta d'aquestes a la danesa, blau, cel i blanc.